On és el xambà aquest? L'haurem de cridar, no? No el podem cridar, eh? No! L'hem liat parda, no? Una mica. Hem anat a sortir una miqueta lluny del cotxe. Ara! Va, vinga, vinga, xato. No em facis vindre a mi. Mira-te'l. Home, ha costat més, mamon! Seràs mamon? Em fa córrer. Aquí tenim un espantaocells i anem a provar a veure si el podem petar. Què, ens han donat xocolata? Just go. I would actually appreciate some time alone with any old socket wrench. Hòstia, pensava que destruint això ens donaven xatarra, però no. Potser és amb l'arpó que ho hem de fer. Anem a parlar amb aquest pavo, què ens diu? Ui, ens ha anat de poc. Before you let fly your deadly lead, let me say, I wish to thank you. You've rid this place of the roadkill thrall rustlers. Molt bé. Ens donarà un regalet. Val. I on és? Que entra el botín. Ah, és aquí. Val. Mira, podem saquejar aquest lloc i després anem a buscar el tresor. Perfecte. Fins ara! Val, el lloc que hem de saquejar és aquest. Hi ha gent? Sí. Hola! Xics! Oh! Mierda! Tens tu amb el parit? Val, una peça només. Serà gasiu el paio? Val, aquí en tenim més. Ah, val, allò de... Sí, allò per la fortalesa de Jet. Que hem d'agafar aquests equips per completar. En tenim un de tres. Val. Més peces. Vale, aquí tenim més peces. Veig que tenim bales, també, de conya. I crec que ja estarà, no? Està tot? Sí. Està tot. I ara anem a buscar el tresor, que és aquí a prop. Li agafa el cotxe, potser, però bé, l'agafarem perquè som uns gandons. Això no m'agrada gaire. Val. 24 peces, no? Tampoc no era tan botín, eh?
Pensava que aquí ens donarien 100 o 200 peces. Collons, tanta història per 24 de merda. Collons, és per anar a l'esclava i fotre-li un tret a la cara. Estafadora, que un déu. Tanta història per 24 pessetes de merda. Val, a veure, què hem de fer? Hem d'anar un altre cop al territori de Jet i aquest cop a veure si podem fer-ho ràpid. Viatge ràpid. Sí que ens deixa, no? Sí. De conya. Bé, doncs, ho deixarem aquí. Espero que hagueu disfrutat. I fins a la propera. Adeu. D'aquesta fortalesa. Sí. A veure què ens diu aquest bon home. We know how to cook that powder, but we don't have the makings. I got coal, but sulfur? You gotta recon a source for that. And then, something that we can't mine. Salty peat. Gotta farm that. Frozen pissing on corpses. You gotta find sulfur and peat. No. I bring you the prisoner, you get me ammo. That's the deal. Take these! It's all I got. You need more, you get me more sulfur and peat. Val. Tenia la pinta de que això no s'havia acabat, però bé. My scouts report two sites of battle that perquè no hi haurà res, no, no. I'll mark anything I find with red flares. Hey, don't come any closer. Anem a buscar. A veure. Yep. M'estan trucant. Ah, doncs mira, han tallat. Que bé. Deixo la partida un momentet i ara torno. M'he fixat que les missions aquestes de la sal i tot són a fora del mapa, o sigui, són a llocs que encara no hem descobert. Són aquests tres llocs. Pam, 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 els tres. És clar, això m'adona que tenen mal rotllo. Això què és? Val, reduir l'amenaça del territori. El que farem primer és, abans d'anar a buscar la sal i tot això, és reduir l'amenaça del territori amb aquí, transport de petroli. Val. Anem a aquest. Anem a aquest perquè crec que teníem bales de franctirador que no havíem aconseguit. O sigui que podrem fer... Oh, l'estic liant. Merda, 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 l'estic liant. Uau, he volat, sí senyor. Això no és un cotxe, això és un avió, col·lega. Hòstia, he volat a l'aire. Que guapo. Vale. Si sentiu sorolls, és el Bochan, el real, que està bevent aigua aquí, com un desesperat. Hi haurà algun moment que acabarà, suposo. Bochan, carinyo, respira una mica. Epa. Val, és aquí. Mierda. On need in. It's gonna be a weakness. Merda. Val. N'hem patat un. M'estan disparant, però no els veig. Val, ja el veig. Val, l'hem patat ja. A veure si podem follar aquest idiota. Molt bé! Sí, senyor. Val. No, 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 entra, entra. I'll fix her up in the meantime, say. Now.
capullo. Arregla, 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 que està a punt de patar això. A veure, capullo aquest. Ets mort, tio? Sí. I el cotxe aquest què? Està xulo, no? Hòstia, l'agafaria, eh? El que passa que, clar, hauria d'anar... He de fer això de les defenses. Ei, tio, que no arregles! Cau la puta, no? Arregla! Ah, va, arregla'l, tio. Ara l'arregla, sí. Va, que està a punt de petar, home. Collo. Va, com a mínim hem patat els dos franctiradors i el cridaner aquell, el xivaton aquell de fastigós. Li diuen el griton. Vale, això ja està arreglat, noi. Vinga, va. Va, guatxo, parla. Volia fotre el terra, però no ha colat. Val, suposo que la porta... Hi ha defenses a la porta? Vinga, doncs. Adeu! M'encanta. M'encanta l'arpó. És genial. Val, aquí tenim benzina. I el que farem és patar la porta amb el dipòsit de benzina. No, no ha colat. Hòstia, no ha colat. Com és que no ha colat? No se puede usar explosió. Val, ara ho veig. Joder, tios, em podíeu haver avisat, mamons. Vinga. Va. Anem cap a dins. Oh! Està ple de penya. No ho entenc, però per què m'han mort? Si tenia vida! Que xungo, col·lega, ara que ho tenia! Mira, Tarragona, el camió era de Tarragona. Quina putada! Perdoneu, he anat a obrir el gos, que estava fora. A veure... Ah, torno a començar, de conya. Val, cara sort. Massa lluny, mierda! Joder! Va, va, ens carreguem aquest, que és el més xungo. Molt bé. Molt bé. Queda un. Molt bé, de conya. Val. Una de munició d'escopeta, de puta mare. Obrim la llanterna. Val, aquí tenim benzina. Peces. Quantes hem de tenir de peces aquí? 3 emblemes. 10 peces. Això ha de ser... I 6 tancs? Destrueix els tancs de transport. Val. I peces d'equipo de rastreo. Una. Val.
Aquí hi ha material, doncs, pel que veig. Tanc de transport és això. Val. Doncs agafarem la benzina. I li fotrem aquí. Molt bé. Molt bé. Aquí no hi ha res. No. Hi ha més benzina, pel que veig. Ei, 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 aquí hi ha bales. Val. Deixo el dipòsit, tio, perquè és que va molt lent. Quan necessita ja l'aniré a buscar. Hòstia, val, aquí dalt. Suposo que hi ha peces o què? Doncs ni una. Aquí baix. Perfecte. Val, cap on hem d'anar? Mira, ah no, això és el dipòsit que he deixat d'anar jo. Val, allà veig un emblema. No sé si m'arribarà aquí l'escopeta, no me la jugo. Va, aquí tenim un altre emblema. Perfecte. No tenim res més? No. Val, aquí tenim menjar, però estem plens. I aquí tenim... Ah, val, mira. Perfecte. Peces pel projecte. Un de tres, val. Tenim tres peces per fer el projecte de la fortalesa, però tenim només 3 de 1 de 3. O sigui, 3 peces que ens falten completar-les 3 cops, cada una. Aquí tenim aigua, però anem de sobrats. No caigui, xato. Aquí tenim molts dipòsits. Val, i aquí hem de patar un tanc. Aquí m'havia fet l'efecte que hi havia unes escales. Aquí. Oh! Tenim per aquí. Ei, no, forat no. No caiguis ara. Val, aquí tenim peces. I això què és? Com un canó? Ah, no, això és l'emblema aquell que hi havia. Amb una grua. I ara sí que... No, no ens dona.
molt bé. Agafem l'arma. M'ha hagut de gastar una bala, que això m'ha fot molt, però bé. Vale, aquí tenim el tanc de transport. Aquí hi ha més benzina, vale, perfecte. De puta mare. Molt bé. I per aquí què? Hi ha alguna cosa més? Per aquí podem pujar? Sí, que podem pujar, i tant. A veure, què és això? Un pes? Ah, que hem de petar això d'aquí. Buf, i com ho fem això ara? Suposo que llançant-ho aquí. Aquí tenim una porta per obrir. Un moment, aquí tenim unes escales que n'hem anat. Per aquí deu haver-hi peces i cosetes. Mira, aquí hi ha una peça més. Hem de pujar per aquí dalt. Mira, més peces. La conya. I no hi ha res per petar aquí. Podria fer l'efecte de veure... Ei, aquí què hi ha? No, no hi ha res.